Gràcies, diputat. Per part del grup parlamentari dels Comuns té la paraula tot seguit la diputada Núria Lozano Montoya. Gràcies, vicepresidenta. Bon dia, diputades, diputats, conselleres. L'antiga dgaia havia de ser un refugi que protegís els infants i adolescents vulnerables de Catalunya. La seva missió era clara i imprescindible: assegurar el benestar físic, també l'emocional, d'aquests menors i garantir els seus drets. Malgrat això, totes sabem que molts d'ells han estat víctimes d'un engranatge que, en lloc de tenir-ne cura, els ha revictimitzat o fins i tot expulsat. La crisi és tan profunda que fins i tot les professionals que hi treballen denuncien la falta d'eines i suport per fer la seva tasca amb dignitat i eficàcia. I davant d'aquesta situació només hi ha una sortida. Cal construir un sistema nou, valent, compromès amb els infants i adolescents, amb diàleg i de la mà amb les professionals. En la línia, aquestes són precisament les recomanacions de l'informe de la Sindicatura de Greuges de gener del 24. I cap aquí hem d'anar. Segurament la majoria de vostès tenen fills, nebots, nets o fillols. I pensin per un moment, si estiguessin en desaparament, segur que tindríem molt clar com ens agradaria que fossin cuidats i acompanyats. I tenim molt clar que voldríem que gaudissin de les mateixes oportunitats que d'altres nens i nenes que han tingut més sort, perquè aleshores hem permès que la situació arribi al punt actual. Aquest debat obeeix a una situació que fa esgarrifar. D'una banda, han transcendit casos greus de pederàstia i abusos sexuals. També se'n parla d'irregularitats en els contractes i la gestió de recursos, senyal d'un sistema ineficaç i opac. O més recentment hem conegut que les acollides d'emergència excedien dels 6 mesos que marca la normativa i en un 40% dels casos duren més de 18 i de vegades fins i tot més de 2 anys. I no oblidem els pagaments indeguts de prestacions d'extutelats amb reclamacions generalitzades de fins a 42.000 euros a joves que lluiten per sortir endavant. Algunes d'aquestes qüestions estan fins i tot als jutjats o en mans de la Sindicatura de Greuges, a part de les actuacions en curs de l'Oficina Antifrau. Ens amoïna la gestió? És clar, perquè cal que aquesta gestió ajudi a protegir els menors i els seus drets. I la subcontractació de les prestacions econòmiques, per exemple, els ha posat en risc. Però aquests problemes de gestió tenen a veure també amb les retallades del pressupost d'infància durant els anys que la proposta planteja investigar. Convé recordar que entre 2011 i 2014, durant la presidència d'Artur Mas, la inversió en polítiques d'infància va marcar mínims històrics. No sempre hem actuat i actuem en interès del menor. Només cal escoltar algunes de les intervencions que s'han produït en plens anteriors. És quelcom que ens hem de replantejar si volem viure en una societat justa. D'aquí la nostra proposta de comissió d'investigació. Els comuns ens neguem a utilitzar aquests menors per treure rèdit polític, tal com estan fent tot sovint la dreta i l'extrema dreta. En aquesta qüestió només ens pot moure l'interès superior del menor. I tenim clar que cal actuar, però com? En primer lloc, esclarint els fets i les persones responsables, arribant fins al final, perquè mai més una nena o un nen hagin de tornar a passar per aquesta situació. Però per comuns tan important o més que repartir culpes és analitzar i estudiar els canvis al sistema de protecció, les eines necessàries per reforçar-lo i els recursos necessaris. Els reptes d'aquesta comissió són molts. En destacaré 4. En primer lloc, la consideració de tornar a fórmules de gestió directa de serveis públics en alguns elements molt delicats. En segon lloc, és imprescindible millorar condicions laborals i salarials d'educadores perquè els hi confiem infants i adolescents, però no els reconeguem prou ni socialment, ni econòmicament, ni laboralment.
Com a tercer punt, un element clau a futur, garantir la transparència i el finançament necessaris, sobretot per desplegar el model de serveis d'intervenció socioeducativa als municipis i reforçar recursos humans, materials i professionals per la prestació de serveis bàsics a través d'EAIAs. I, per últim, garanties jurídiques i acompanyament per menors i famílies amb control judicial del desemparament perquè acompanyar aquests pares i mares protegeix més i millor aquests infants. Estem d'acord en que cal impulsar un nou model de protecció a la infància amb prou recursos adaptats a les necessitats dels menors, en treballar perquè aquests infants visquin en un entorn el més semblant a una llar que afavoreixi atenció personalitzada i models d'acollida en entorn familiar per garantir la seva eficàcia. I acabo, vicepresidenta. No podem fer res de tot això si no sabem què ha fallat. No volem més paraules, volem fets. I la comissió d'investigació ha de servir també per això, per no repetir errors i proposar solucions reals. I en aquest objectiu, Comuns, estem plenament compromeses. No deixem passar aquesta oportunitat. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. A continuació intervindrà el grup parlamentari de Junts per defensar les esmenes presentades per un temps de 5 minuts i té la paraula la diputada Anato Domingo i Soler. Gràcies, vicepresidenta. Bon dia, consellers. Bon dia, diputats. Vull fer una pregunta després d'aquestes 3 intervencions abans de continuar. Què sabem sobre les